Science and Tech Flash News. Sense ànim de fer-me el xuleta, però us ho vaig dir. Per primera vegada, SpaceX ha aterrat de manera segura un prototip de Starship. En aquest cas, l'SN-15, del qual també us vaig parlar fa un parell de setmanes. Segons el CEO Elon Musk, SpaceX ja està mirant cap al futur per potencialment repetir el seu últim èxit amb un experiment de reutilització no planificat més aviat del que s'havia previst inicialment. Un segon intent de vol és una opció molt interessant que podria proporcionar a SpaceX una gran quantitat de dades molt valuoses sobre la seva reutilització planificada de la versió de producció de Starship. En qualsevol cas, el sistema SpaceX volar, pifiar, arreglar, repetir, sembla estar donant bons resultats. Recordeu d'aquesta altra notícia que us vaig explicar que la NASA va declarar vencedora la versió lunar del coet de SpaceX Spaceship pel programa Artemis dissenyat per portar la humanitat de tornada a la Lluna i finalment establir una colònia lunar? Bé, doncs sembla que als altres contendents no els ha agradat molt aquesta decisió i estan desafiant-la. L'equip nacional, liderat per Blue Origin i la seva enorme legió d'advocats, va presentar una protesta davant l'Oficina de Responsabilitat del Govern Federal dels Estats Units, reclamant que la decisió de la NASA és injusta. No cal dir que aquesta acció és legítima, però que malauradament és probable que retardi el programa Artemis de la NASA. I ja que estem en això, el 20 de juliol el coet New Shepard portarà la seva primera tripulació d'astronautes a l'espai, va dir Blue Origin en un comunicat oficial. Estem oferint un seient en aquest primer vol al guanyador de la subhasta en línia. A partir d'avui, qualsevol pot fer una oferta en aquesta subhasta a la pàgina blueorigin.com. La declaració acaba amb Graditam Ferociter, l'eslògan en llatí de Blue Origin que és una mica pompós i que significa gradualment, ferotgement. El seu principal competidor en el món del turisme espacial, Virgin Galactic, va veure com queien les seves accions fins a un 4% ençà del tancament anterior de $19,94. L'acció ha baixat més d'un 19% enguany. IBM va anunciar un gran avenç en el disseny de circuits integrats, el primer procés de 2 nanòmetres del món. IBM diu que el seu nou procés pot produir CPUs capaços d'un rendiment un 45% superior o un 75% menys d'ús d'energia que en els dissenys moderns de 7 nanòmetres. El nou xip de 2 nanòmetres conté 333 milions de transistors per mil·límetre quadrat. Perquè us feu una idea, un xip de la mida d'una ungla pot contenir fins a 50.000 milions de transistors. La quantitat de transistors en un xip és important a causa de la llei de Moore, un concepte rector en el disseny de xips que va ser donat per l'exdirector executiu d'Intel, Gordon Moore, al 1965. La llei estableix que la quantitat de transistors en un circuit integrat es duplicarà cada 2 anys, el que al seu torn duplica el rendiment. La llei de Moore va començar a fallar fa anys quan les empreses van aconseguir la marca dels 10 nanòmetres. Augmentant la quantitat de transistors en els xips segueix sent un aspecte important del disseny dels xips. Segons IBM, un xip de 2 nanòmetres quadruplicarà la durada de la bateria dels telèfons intel·ligents, el que requeriria que els usuaris carreguin els seus telèfons tan sols cada 4 dies. RISC-V s'alça entre els desenvolupadors de xips de tot el món. L'arquitectura de xip. La nova arquitectura de xip RISC-V ha trobat tracció internacional amb el seu disseny de codi obert personalitzable i la manca de tarifes de llicència. La majoria de telèfons intel·ligents que tenim a les nostres butxaques contenen xips d'ordinadors basats en l'arquitectura ARM, mentre que l'arquitectura x86 d'Intel regna sobre els ordinadors portàtils, d'escriptori i servidors. Però un nombre cada vegada més grans d'empreses als Estats Units, Europa i especialment Àsia han recorregut a l'arquitectura de xip de codi obert
anomenada RISC-V, la qual permet fins i tot a les noves empreses dissenyar xips personalitzats sense les costoses tarifes de llicència necessàries per utilitzar arquitectures de xips patentades. Desenvolupat originalment per investigadors de la Universitat de Berkeley a Califòrnia, el 2010, RISC-V representa una de les moltes arquitectures de conjunts d'instruccions ISA que permeten als programadors i al programa que escriuen controlar directament l'ordinador. La flexibilitat de codi obert de RISC-V l'ha convertit en una arquitectura de xip cada vegada més popular. Després que Apple també es mudés a l'arquitectura del conjunt d'instruccions RISC, sembla que els dies que el conjunt d'instruccions CISC tradicional que ha estat alimentant els nostres ordinadors Intel i AMD durant anys poden arribar a la seva fi en un futur no massa lluny.